A mi el que hem anat dient és això, que segurament el tema de les dades personals i la gestió d'aquestes dades és un tema prou sensible i important perquè intentem que gestionin des de diversos àmbits. Vull dir, actualment aquí en l'àmbit europeu, com sabeu, hi ha una comissària de justícia que està tirant endavant doncs, un reglament de regulació de l'ús de dades i de la privacitat, que juntament amb l'Eurocambra i amb el Consell d'Europa doncs, haurà d'acabar traient un text normatiu que substitueixi les 28 legislacions estatals actualment en vigor. Llavors, a partir de... Esclar, un pot pensar que encara que regulem en l'àmbit europeu l'ús d'aquestes dades, doncs, com s'ha dit també a la ponència, per part d'altres continents o en el món mundial, el nivell de transaccions que es fan són tan grans que no... Tampoc no vol dir que hi tinguin l'efecte que haurien de tenir. Després, això pel que fa des d'un àmbit públic, no? I després des de l'àmbit personal hi ha un nivell de transaccions que es fan amb les dades de tots els consumidors que és bestial. Segurament el plantejament més assenyat seria que juntament amb les reglamentacions que es puguin fer per part dels poders públics hi pugui haver també un cert acord social d'acompanyament o de control també de la gestió d'aquestes dades. Si pogués triar, triaria per educar les persones en una, abans ho he dit, en una paleta de valors personals que permetin fer un bon ús de tot aquest tipus d'eines i d'espais, perquè fins i tot amb la reglamentació més perfecta que hi pogués haver, segur que hi hauria algun tipus de dèficit o d'ús que no havíem previst. I la millor manera d'afrontar-ho és que les persones tinguem una consciència de la nostra actuació pública en els entorns digitals. Mostrar de manera més diàfana que comporta doncs, actuar o viure amb aquesta societat que està basada en tot d'espais digitals. No? Si vosaltres que ho feu des d'un punt de vista local o des d'un punt de vista de barri o des d'un punt de vista de poble, doncs és importantíssim el vostre rol perquè podeu ajudar que aquest tipus de conscienciació, d'aquest assessorament es faci en aquest sentit. Intentar doncs, això, no? De la mateixa manera que ens ensenyen a interaccionar en un àmbit presencial a partir d'uns certs comportaments que han de ser modèlics i correctes, doncs, intentar traslladar també això en el món de les xarxes.